Miércoles, y por tanto, estamos ya en nuestro espacio de algo que contar. Ya sabemos ustedes que cada dimecres y a partir de la una, nosotras, eh, bueno, parlemos eh, en personas que han escrito alguna, algunas páginas, otros renglones. i altres com avui llibres a la història de Gandia. La veritat és que estem en l'historiador Vicent Pellicer, a qui volem agrair-li en primer lloc que estigui avui amb nosaltres. Gràcies per estar avui així, Vicent. Moltes gràcies a tu, me per convidar-me. Vicent ha fet... Eh, Bé, bueno, jo li ho he d'agrair però jo crec que el pitjor després ja se'n em penedirà ell del que ha fet, perquè ens ha dit allò de... Estic per al que vull, Gau. Mm, i li hem dit, com que per al que vulguem? o volem tot, diu, bueno, pues estem dispostos. Ja d'ací a uns mesos ja li pesarà, però de moment, com no li pesa, doncs anem a aprofitar món d'ell perquè és un gran historiador i coneixedor de la història de, de, la ciutat de Gandia i de la comarca de la Safor, i per tant eh, li hem convidat a que de tant en tant ens parle d'alguns dels nostres elements més importants històricament parlant de la ciutat, i hem pensat que podien començar per la seu col·legiata, no Vicent? Bé, jo en primer lloc el que vull que és agrair-te a tu i agrair-vos a l'emissora eh, l'oportunitat que em doneu de poder pues, parlar sobre una miqueta de, de la història de Gandia, sobre els seus edificis més emblemàtics, que jo sí que tots els portem en el cor i tot el món m'imagina que al principi de, del programa, quan ens comencem a sentir que estem parlant d'un edifici com la Seu, m'imagina que, que posarà atenció eh? i que, i que espere que, que els, els agraden. Estic segura que va agradar-los perquè a més són edificis que, en els que convivim a diari i pensem que els coneixem i ara quan comences a parlar se n'adonaran que no els coneixem gens ni miqueta perquè és una de les grans desconegudes de la, de la història de Gandia, la seu col·legiata. La majoria de la gent, com a molt, sap allò de la van Maria Enríquez i ja està. <laughs> exacte, exacte. I tant aquells que són creients com a que són practicants com els que no són, pues és un edifici que, què, que no vulguem el portem el pot com a nostre, el sentim com a nostre perquè a més a més està en el cor de la ciutat i, uh -huh. i el volem perquè forma part de la nostra història. No? Jo crec que el primer que podíem fer, Vicente, és parlar una miqueta de, diguem, de l'entorn històric, de com eh, comença, de com naix la idea de que a Gandia té que hi haure una seu, la seu col·legiata. Bé, comencem de que primer que res eh, i es, es construeix una església que uh tenia -huh. que eh que donar eh, serveis religiosos a la comunitat que tóns hi havia en Gandia, que era una comunitat molt xocoteta, un uh -huh. poble molt xocotet. En principi eh, sabem tots que Gandia es va fer a partir de la de la conquesta. No existia anteriorment un nucli poblacional on és a la Gandia sinó que diguem que la gent de Gandia que era, vivia pràcticament baix, baix de la muntanya del Bairen, a recer de, del castell, no? Uh -huh. per estar més protegits. I en aquesta zona on està la Gandia, i, eh, i els voltants, el que havien eren pues, alqueries, alqueries mores, 20 o 30 alqueries, i un parell de torres, eh, que podrien ser que, que eren d'herència romana, sobretot. Uh -huh. Bé, a la conquesta, eh, eh, es va establir una, una població, es van construir les muralles a partir de, de 1310, 1320, el pont vell d'Oliva i com totes les ciutats eh, bé ja que fundades ja per, pel rei conquistador, uh -huh. pues necessitava una església. Molta gent eh, diu, i continua dient, encara que està tot ja confirmat i excavat i tot, eh, que l'església de, de la Seu, el que era Santa Maria, l'església de Santa Maria, mm -hmm. es va construir sobre una antiga mesquita. És de veres, que n'hi ha molta gent que diu això. Com en, en moltes poblacions, no? Les, les, no les... seria res estrany perquè no, no, efectivament xins, xins. Diu, eh, eh, en moltes poblacions així és i... per exemple València mm -hmm, la catedral mm -hmm. és l'única mesquita que es va convertir eh, en, en església es, però com en que Gandia no existia com a població no hi havia mesquita, no hi havia mesquita. o si sigui, hi havia mesquita doncs, podria ser una mesquita doncs, a l'estil de l'ermita de la Xara la mesquita de la Xara al costat de, de Santa Maria de la Vagdina mm -hmm. i més del camp que donaria servici, diguem, als a camperols que acudirien allí, però no hi havia un nucli poblacional, no havia una mesquita important, diguem. Per tant, i a més a més, les excavacions que, en re, que es van realitzar a finals de la dècada dels 90, eh, els arqueòlegs van confirmar que no hi havia, que no hi havia mesquita. una mesquita. Però sí que van aparèixer, sobretot en la primera capella de l'Esquerra, que es diu la capella de Sant Martí, van aparèixer uns enterraments... Baix dels enterraments cristians van aparèixer eh, enterraments àrabs, mm -hmm. la qual cosa vol dir que allò podria ser un lloc sagrat. eh, mm -hmm. eh, moltes persones se'n recordaran no, que allà en front de les esclaves però... van descobrir també un cementeri sí, d'àrabs, en la costa de l'alqueria del Duc es van descobrir, bueno, això és molt més anterior, però bueno, que no estava associat a una mesquita, podria ser, diguem, un, un mm -hmm. lloc sagrat. Uh mm -hmm. sí, que, sí que ha hagut això. El que van descobrir els arqueòlegs va ser el mur perimetral de la primera església. O sigui, aquesta església que nos coneguem és la segona església. La primera església es va estar ahí eh, documentada, eh. Mm -hmm. La primera església de quan dataria aproximadament? Pues Ho sabem, dataria sí sobre de, sobre els primers anys de la de la de la conquesta, diguem que a partir, diguem, la conquesta realitza a Gandia, als anys 40, de 12, 1240, en València uh -huh. 1238, diguem que a partir de, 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 de 1240 o 1250, quan ja arriba la primera població, és quan es construiria el que, les, les que es diuen les esglésies de conquesta. Uh -huh. Hem de tenir en compte, jo poso moltes vegades, quan parlo d'aquestes coses, poso com a exemple la colonització dels Estats Units pels europeus allò de la conquesta de l'oest. Sí. Doncs pues així va passar exactament igual, així van vindre els catalans i els aragonesos, ajudats per navarros i altra gent, a conquerir un espai que no era d'ells. I, per tant, no el que es volia en la seva manera de conviure, la seva cultura, necessitava uh -huh. d'una infraestructura d'edificis que, que, no, que, no, existia, que no tenien. Eh? Per tant, era una mesquita i les mesquites les convertien en esglésies. Si no, pues, bueno, Tenen que fer almodins, tenen que fer cases de la vila, tenen que fer hospitals uh -huh. i tenen que fer les esglésies. Entonces, les esglésies les fent d'una manera molt rudimentària entre cometes, molt pragmàtiques, molt senzilles de construir i per això van agarrar un model romà. Uh -huh. eh, no sé si coneixerà molta gent eh, les drassanes de València, uh -huh. degant que agarren un model, entre dos arcades, que és un espai que pot servir com a bagatzem de grans, pot servir com a lloc de reunió, de llotja, pot servir com a, com a lloc d'hospital. Si necessiten més espai, li afegixen una altra nevada i en tenen dos. Si en volen més, doncs tres. Mm -hmm. I així anar. Per tant, la, la primera església de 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 Gandia es va fer seguint el mateix sistema de construcció que s'havia seguit en totes les esglésies de conquesta. Mhm. Uh -huh. I ha amb sistema de construcció també eh cristiana, o sigui, a base de de pedra, sí. eh? Uh -huh. Nogada, argamassa i això. I quan se fa o s'encomana se l'ampliació d'aquesta església per a construir el que és l'edifici que coneguem ara. Bé, una vegada consolidada la conquesta en Gandia, el el senyor de Gandia era el fill del rei Jaume II, el comte de Ribagorça, que era el pare del nostre duc Alfons VII. Mhm. també també era, era comte de Denia tenia moltíssimes possessions, arribaven fins a Benidorm, Callosà en Sarrià, Calp, Pego, les Baix de la Guàrdia, Gallinera, tot això... Ara em sembla tot molt a prop, però en aquella sí, època sí, exactament. No ho era. era. una gran extensió. Sí. Era... Tot això era en les terres de, del comte de Ribagorça i més tard van ser les terres d'Alfonso el Vell. Per tant, Alfons el Vell eh, va voler primer construir una, una gran casa a Palau, que eren els, els del Palau Ducal de Gandia, uh -huh. I Alfons el Vell, una vegada ja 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 heretat tots els béns de son pare, va voler eh, construir una església que al mateix temps que li donarà prestigi a ell com a senyor de Gandia, tenia que donar prestigi a la ciutat, ja que estava també envoltada de muralles, tenia un pont que també s'havia construït, i, i això també, perquè hem de tenir en compte que els, els, moros continuaven vivint així. Sí? sí. Escrivien des de les ciutats, es van, es van fer fora, uh -huh. i a cinc dia pues, Teníem es van Raval. arreplegar en la Raval, fora de les muralles, en una altra muralla més xicoteta, en la Raval. Una Raval que era quasi tan gran Exactament. com la pròpia ciutat Exactament. de Gandia. Exactament. O sigui, ja... Entonces, en això, al construir una església gran i de pedra, que no es pot, encara, no es pot derribar així de qualsevol manera, el que fan també és donar constància a aquells, diuen, nosaltres hem vingut així per quedar-nos. Uh -huh. Perquè sempre estava el perill de que tenien que venir els turcs o del nord d'Àfrica, de dels arxilians, a, a rescatar els moros de Sigua, a reconquerir altra vegada el que havien perdut. Uh -huh. Per tant, tot aquest tipus d'edificis, de ja en pedra consolidats i bé, pues, també tenien ixa vessant, ixa, eh, missatge que ja en saben, sí, al perdedor, dient, així nosaltres estem i hem vingut per a quedar-nos. I al mateix temps també li donava prestigi al, al de Gandia, que ara era senyor, per a ell també mostrar-se davant del reste de la noblesa com un Vaja, senyor poderós. Vaja, podríem dir que eren els orígens pixavins de Gandia. Ja. <laughs> ja sí, una eh, mira, església que fora... Ho has explicat molt bé. Home, Tu tens en compte que Gandia en aquell moment eh, no seria pues, com podries. Uh -huh. Imagina't en de podries, una església com la, com la, com la, com la de Gandia, de gran. Entonces, clar, volies que no te sentiries xicotet no? Uh -huh. davant d'aquella magnificència. era una forma també de mostrar una miqueta el poder. Clar. I, i, i de fer gran la ciutat. Ara. Exactament. I, com a, dir, a partir d'ahir és quan, clar, eh, Gandia després va, es va construir l'Almodí, enfront, la mateixa plaça, la Casa de la Vila, el mateix Palau Ducal, uh -huh. ja que tindrem en compte també, que eh, la, una altra construcció molt important i seguint el mateix sistema constructiu de la primera església és l'Hospital de Sant Marc, la sala, la sala d'homes, on avui dia està instal·lat el Museu de les Clarisses, això és un exemple eh, de, de lo que jo estava dient antes de les construccions heretades de les, dels romans, les navalies, que es deien, sí. no? Okay. I aquest hospital podia ser d'església, d'hospital, d'almodí, de casa de la vila, de qualsevol manera. Que, I tenim bé, encara la, la sort de tindre de comptar amb aquest espai uh -huh. medieval. Uh -huh. Vaja, una volta que el duc ja se n'adona que necessita fer una església, una església gran que li dona prestigi, és el moment d'encarregar-la de i començar a fer-la. Com és aquest procés? Exactament bueno, n'hi ha que tindre en compte que en aquell moment eh, les esglésies gòtiques, quan parlem del gòtic, eh, se si ve a la ment, en seguida, pues, pel que fa a la península ibèrica, mos ve a la ment la catedral de León, la catedral de Burgos, que són exemples del gòtic, del, del gòtic francès, aquell que naix als voltants de París. No? Bueno, pues el gòtic en aquell moment estava pues, en ple auge, no? i eh bueno, eh la catedral de Notre-Dame de París, la on, tot est això. Ja estava construït, imagineu-vos. El que passa és que així sí, el clima, l'orografia és totalment diferent d'allà mm -hmm. i per tant el gòtic se tenia que desenvolupar d'una altra manera. En els països nòrdics, tant en la península Ibèrica, en el nord com, com com en França o en Alemanya, el gòtic és vertical. Mm -hmm. se'n va cap a dalt, se'n va cap al cel. Té unes, unes torres enormes i grans, uns grans vitralls de colors per a que entre la llum eh? I, i enlluernar Són zones molt més fosques, més gelades, és necessari que n'hi hagi llum, s'ha de buscar Exacte. i, a més, tendeix ja nevar. Exacte. I s'han de fer edificis que siguen amb punta molt elevada per a que la neu no s'agolpe no s'acumule i no puc afonar -lo. Exacte. Així aquests problemes no els teníem i per tant el gòtic evoluciona, no? Però a més a més, d'això que dius tu, resulta que era el moment en què les ciutats estaven mm, engrandint-se, estaven naixent, estaven competint unes en altres, fent un comerç, i les catedrals, a més a més, es construïen per això, per a ennoblir la ciutat, per atraure visitants, per atraure peregrins, sempre tenien, es portaven una relíquia d'este santo, o de l'altre sant o de qui més, i la gent, la religió en aquell moment era tan necessària com menjar i dormir i beure. La religió la gent la necessitava. Sí. I les catedrals eren això, era un foc d'atracció. Com si ara avui en dia anem a construir un centre comercial el més espectacular del món amb pistes de gel i de patinatge per dins perquè això portarà molta gent. Doncs les catedrals es construïen també per això, no només per a glorificar a Déu, sinó també per atraure moltíssima gent. El bisbe que les emanava que a construir le s'envoltava d'un gran prestigi i damunt li feia la punyeta a l'altre bisbe uh -huh. més proper. I, i així va ser així. A més, en aquella època una església sempre era motiu de generar riquea, perquè al voltant clar, clar. de l'església era on se comerciava, Exacte. era un eh, si necessitaves dalguns serveis sempre el trobaves a prop d'una església. en dia clar. tenim tenim serveis, guies de serveis i establiments comercials per tot arreu, però en Exactament. aquella època no. Era, Grecia, era el principal era... objecte d'atracció, eh, i al voltant d'ell es generava tota una riquesa comercial, mm -hmm. intercanvis també culturals, no hi havia fronteres en aquell igual, igual com ara no demanaven el passaport per a ningú lloc i la gent pues, passejava per tota Europa. Uh -huh. Però, així en la Mediterrània, resulta que entrar en una església d'aixes que tinguera uns grans vitralls i li pegava el sol dins que ofegaries de calor. Claro. Aleshores, així, el que es feia era fer un gòtic, en lloc de ser vertical, era un gòtic horitzontal. Uh -huh. Era un gòtic que no tenia l'espectacularitat de les catedrals de, del nord d'Europa, però eh, per aquest motiu, perquè el que, es, el que es feia que fos pragmàtic uh -huh. eh, les, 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 els, les, els, parets, els murs eren molt grossos però no eren tan alts, per tant no necessitaven aquests arcs de descàrrega, els arbotants que diguem, no, no necessitaven tants arbotants eh, diguem que la infraestructura arquitectònica no tenia que ser tan complicada simplement eren els contraforts Eh, per aguantar-hi grossos murs i aguantar les voltes, o sigui, sea, la bòveda, mm -hmm. eh, les voltes. Per tant, eren més construccions eh, horitzontals més que no, eh, que no verticals. verticals. I a més a més, eh, també té lloc en aquell moment eh, una expansió de les ordres mendicants. Les ordres mendicants són aquelles, són per exemple els franciscans, els dominicans, els agustinians aquestes ordres són les que s'encarregaven d'evangelitzar, uh -huh. perquè els retors que hi havien eren pràcticament tots, diguem, analfabets. O sigui, no sabien, igual dient la missa, no sabien ni el que dien. I, I, els membres de les ordres mendicants eren gent que havien estudiat, o que per lo menos els que, eren, es que estaven ordenats sabien més. I anaven a, les, a, les, a buscar els fidels i per a buscar-los, com les ciutats que estaven creixent, les tres van anar a fundar convents en les mateixes ciutats, però com dins de la ciutat no n'hi havia lloc, es posaven quasi sempre al costat de la muralla, quasi sempre fora de la muralla. I tenien eh, un sistema de construcció que era, aprofitaven el gòtic, eh, que tinguera, diguem, dins en l'interior, que atraguera l'interès del fidel quan estigués dins de l'església, que, que, quan estigués dins predicant, uh -huh. que el fidel no es perguera mirant així, mirant allà, per passillos, per nesta nau, pròpia, per l'altra nau, que la pròpia construcció... Tenia que anar directament Exactament. a escoltar... Que la pròpia construcció eh, fera que la persona que està dins eh, centrara la seva atenció visual en un punt. Exacte. Que a més era el punt on es ficava l'altar i per tant era el punt on es, on es, es feien les misses, es feien Exactament. els oratoris, Exacte. i que tinguera bona sonoritat uh -huh. perquè no n'hi havia micròfons com ara sí. i clar, si estava el retorn parlant allà a 25 o 30 metres el que estava al fons tenia que sentir-lo uh -huh. bé i les esglésies d'ací del País Valencià en aquell moment el Regne de València es construïen en base a aquest eh, sistema que havien creat les ordres mendicants per a poder predicar i poder sentir. Per això les esglésies d'ací també no treuen eixes naus laterals Eh, perquè les, les bones, és, una, és, un rentang, és un rectangle unidireccional uh -huh. i que no tinga ningun impediment ni per a la vista ni per a l'oïda. Uh -huh. això les nostres naus laterals són, són capelles molt xicotetes. Exacte, que estan, estan formades per els contraforts. Uh -huh. Entre contrafort i contrafort, per aprofitar aquest espai, es creaven les capelles laterals. Mm -hmm. Eh? I així, es va ser com es va començar a construir la segona església mm -hmm. de Santa Maria de Gandia en temps del de, eh, el, el duc eh, Alfons el Vell. Per què tenim la llegenda de que va ser Maria Enríquez qui la va construir? Pues perquè no llegim història, no comprem de fet, llibres. De fet, eh, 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 bueno, durant molt de temps, i mentre estava reparant-se el carrer de la plaça de Maria Enríquez, eh la seva estàtua se va portar davant de la seu col·legiata sí. perquè se mantenia llo de El Binquel. Bueno, entre Maria Enríquez y Bueno, la seva perdona, col·legiata. jo és que també m'adelantava, però clar, en Maria Enríquez lo que fa és acabar l'església. Maria Enríquez la acaba. Però també n'hi ha eh <coughs> ahí hi ha també un un dia, com ho diria jo, un error d'interpretació. Sempre, i en tots els llibres que he llegit abans, Maria Enríquez va ampliar la Seu de Gandia. Tu amplies una cosa quan ja està acabada, pots fer-la més gran, tires un tabic i la fas més gran, però Maria Enríquez no va ampliar res, Maria Enríquez va acabar l'església que va començar Alfons el Vell. Perquè si aneu a la plaça major de Gandia i mireu cap a la porta dels apòstols, que és la façana del sud, uh -huh. veureu a l'esquerra de la porta, perdoneu, la porta del mercat, sí. la porta del mercat o de Santa Maria, veureu a l'esquerra que el color de les pedres, el tamany de les pedres canvien totalment. Uh -huh. Perquè quan es mor el duc Alfons el jove, el fill d'Alfons el Vell, Gandia eh, entra en una gran crisi, eh, és empenyorada per la ciutat de València, la noblesa, diguem, el eh, la gent benestant de la ciutat se'n va, i les cases apareixen més de ruïdes, no n'hi ha diners, vamos, no? Uh -huh. I tiren un tabic, i ja està. Com tenia que ser una església, diguem, amb una porta en un cantó, i tan alta i tan, i tan curteta, hasta l'altar major? No. Quan arriben els borxos, eh i Maria Enriques en diners... es queda viuda i ja comença ella a a a, voler, a, a continuar el diguem, el projecte edilici, el projecte d'edificis que va començar Alfons el Bell. Mm -hmm. Ella continua les obres, tiren el tabic i continuen les obres de la plaça de dels apòstols hasta la porta dels apòstols. Mm -hmm. Perquè en oríge, eh, en el disseny, la porta dels apòstols és la porta principal de la seu col·legiat. El que passa és que per aquella crisi es va fer aquella porta lateral... No, no, no... no estava no, per... en el disseny original. Clar, clar. Quasi totes les esglésies no tenen només una porta, o tenen dos o tenen tres. Uh -huh. eh? Però com que la façana i donava la plaça major, ahí requeria una, una la porta, porta que generalment és la que usava tot el món. Sí. Perquè, a més a més, Maria Enriquet va fer, va manar construir també, va manar fer el, el cor, que estava a partir de la porta de, de Santa Maria cap a, cap a la cap porta, a la porta dels, apòstols dels apòstols i ocupava, diguem, tot aquesta part de l'església. Uh mm -hmm. Entonces tu entraves per ahir i tenies que anar-te per un passet a la dreta, un passet a l'esquerra, i entonces quan entraves des de la porta de Santa Maria, la porta del mercat, entraves directament en la que era tota la amplitud de, de l'església. Qui és l'arquitecte originari de, de la seu? Bueno, ahir n'hi ha diversos noms, no? Comencen a, a construir, totes les esglésies sempre comencen a construir-se per la capçalera, per lo que és el presbiteri, eh? la capella major, mm -hmm. on està l'altar major. Totes les esglésies comencen a construir-se per ahir. I en 1380, 1370, 1380, antes no podia construir-se perquè n'hi havia una guerra entre València i Castella, la guerra dels dos Peres, no n'hi havia diners, no n'hi havia nòmens, i jo crec que l'església, la que avui coneguem, comença a construir-se a partir de 1480. I mm, està documentat un, un mestre d'obres, que era el mestre d'obres de la Catedral de València, Joan Franc. Mm -hmm. Però també intervenen altres, altres mestres d'obres després d'ell també. Eh? De Joan de Luna i <coughs> que són els que també està tot documentat, mm, construeixen també els, els òculs que estan els forats, els ulls de bou que donen al mm. carrer, però entre la llum, que fan també les claus de volta, que només en queda una, que és la, la resurrecció, <coughs> i mm, es construeix també la porta de Santa Maria o la porta del, del mercat. Eh, respecte a aquesta porta, s'ha dit que l'havia construïda Joan Franc, que era el mestre d'obres també de la Catedral de València. I este home tenia un deixeble que era Pere Balaguer, Franç, <coughs> Pere Balaguer, que era el constructor de les Torres de Serrans de València. Uh -huh. I resulta que quan aneu a València, entreu en la Catedral de València, tireu a la mà dreta cap a la capella del Sant Calce, que diuen, uh -huh. que antes era la sala capitular, i tros de passillo, veureu que al final d'aquesta tros de, de passió antes d'entrar-se a la porta d'entrada al Sant Calce mireu la porta i veureu que és exactament igual que la porta de d'Assidéu de la Seu de Gandia, exactament la mateixa. O sea, mm -hmm. és un model que no sabem si la porta de Gandia va servir de model d'aquella porta o al revés, aquella porta es va construir a model de la, després de, de la de Gandia. Mm -hmm. i i per tant, no sabem certament si la porta és de Joan Frank o és de, o és de Balaguer. I a més a més, en aquella època també estaven treballant en Gandia una família de, de mestres d'obra i a més a més escultors que són els Martí, els Llobet, perdó, Martí, Llobe, Martí eh, i els seus fills, Joan Llobet, Pere Llobet, que són els autors dels famosos eh, apòstols que es troben en Barcelona i en, i en Dinamarca. Mm -hmm. Entonces, esta família també va estar treballant molts anys així, en Gandia, esculpint els, els apòstols. M'imagina que col·laborarien també, perquè aquest tipus de documentació no el com col·laborarien a Joan Frank, mm -hmm. per lo tant, també eh, entren en dins de la terna de possibles autors de la porta de, de Santa tindre, Maria. Hem de tindre en compte que en aquella època es tardaven tants anys en construir una església d'aquestes categories característiques que, clar, no, pod no podia podia haure un mestre d'obra a soles. Exactament. N'hi perquè... havia diverses. El que passa és que també n'hi havia ni sagues, vull dir, els oficis s'heretaven de pares a fills i, per tant, també era prou lògic que foren els fills dels primers eh, arquitectes, per dir-ho d'alguna manera. És fascinant aquesta història, avui hem conegut una miqueta el que és els orígens, es queden moltes coses per parlar de la seu. Imaginen que no han començat a parlar de la seu. <laughs> així és que avui anem a deixar-ho així, però et convidi a que tornes a vindre molt a pronta i així no puguem conèixer més en profunditat la nostra història. Gràcies, Vicent. Gràcies. Jo espero que la gent se senta motivada per la pròxima vegada posar-se pues, també eh, a escoltar-nos. Segur que sí.